que agrair-vos moltíssim a tots la vostra assistència, sobretot a tota aquella gent que no sou militants de la JNC, que hi ha la voluntat des de la Direcció Nacional d'obrir els actes al públic i agrair-vos aquesta voluntat i l'interès que heu tingut per tal d'assistir a aquesta conferència. A continuació tindrà lloc aquesta conferència econòmica que porta per títol Aspectes econòmics de l'estat propi i que ens la impartirà l'Elsa Artadi. És un gran plaer i una fantàstica oportunitat de tenir entre nosaltres, Elsa, sobretot pel perfil que mereix ella, que és un perfil jove, amb una increïble i sobrada preparació, i és el que nosaltres busquem i desitgem. Persones que estiguin molt vinculades amb un món especialitzat i que destaquin en aquell sector en el qual estan immersos, com és el teu cas, el tema de l'economia. Llavors, una miqueta, a continuació diré una miqueta els detalls, els trets distintius que més destaquen en termes acadèmics i professionals de l'Elsa Artadi, que és bastant extens. M'ha costat trobar-lo, he de dir, per allà al Google i tal, però Déu-n'hi-do les coses a les quals s'ha dedicat. Ella és llicenciada i màster en Economia per la UPF, és doctora en Economia per la Universitat de Harvard, és llicenciada i és investigadora afiliada del Center for Economic Policy and Research de Londres i de l'European Development Research Network de Namur. Ha estat professora de la Universitat de Bocconi de Milà entre 2006 i 2010 i consultora del Banc Mundial entre 2009 i 2010, i així com membre del Comitè Científic de Glasgow 2010 de l'Associació Econòmica Europea. Des del febrer, si em sembla recordar bé, d'aquest any, has estat nombrada directora general de Tributs i Joc de la Generalitat de Catalunya i anteriorment eres assessora del conseller Andreu Mas-Colell. També m'ha fet molta gràcia per la gran admiració que li tinc al Xavier Sala Martín, que és un factor que destaca força amb ella, que conjuntament amb el Sala i Martín van crear el que és el Global Competitiveness Index, que és utilitzat des del 2004 pel World Economic Forum, i el que fa és, ja ho diu la paraula, m'entens, avalua el nivell de competitivitat de tots els països del món. I que jo, per exemple, ho he estudiat quan vaig estar fent la meva carrera. Amb tot això, hi cedeixo la paraula a l'Elsa perquè comença la seva conferència. Només dir-vos que després de la seva conferència hi haurà un torn obert de preguntes perquè li podeu formular la consulta o pregunta pertinent que tingueu. Així que moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Doncs, si em permeteu, faré de peu perquè si no al darrere. A més, avui m'he portat fans a casa vostra perquè normalment estic pel territori i és més difícil que et vingui a veure la gent i aquest cap de setmana dic, ostres, el dilluns parlo a Barcelona i que aprofito que em vinguin a veure. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me, per acomodar les hores i els temes i tot. Gràcies a tothom per venir i per competir amb la Ruga del Barça. I jo també els hi vaig justar perquè passava per just a sota del despatx, o sigui que... Bé, moltes gràcies. Com ja deies tu, parlaré d'aspectes econòmics de l'estat propi. Jo soc economista, en tot el debat d'estat propi han sorgit molts dubtes, alguns són econòmics, molts altres no. D'aquests altres no tinc cap informació que vosaltres no tingueu. Dels econòmics no és que tingui, sinó que hi he pensat potser una estoneta més perquè d'això ens dediquem al Departament d'Economia. I per tant em restringiré aquesta part. Després parlaré d'alguns temes perquè ha sortit molta cosa en el debat. Després a les preguntes, vosaltres mateixos pregunteu el que vulgueu. És important aquestes xerrades, jo crec que ara fa un temps que les he tornat a fer després de... No feia quan fèiem el pacte fiscal, espero que això tingui més èxit. Però crec que és important perquè, clar, nosaltres, i nosaltres em refereixo a tota l'altra gent que també fa conferències, arribem a 40, 50, 100 persones màxim. Però clar, l'important és que després tots vosaltres us convertiu en un petit exèrcit que va repetint les coses, no que les van repetint com un lloro, sinó que les van repetint perquè les enteneu, perquè enteneu d'on venen les coses, o sigui, intentem que sigui una mica didàctic. Per tant, també les preguntes, tot allò que no ha quedat clar, endavant. Crec que quan parlem de la viabilitat de l'estat propi, una de les primeres coses, i que a vegades, ara ja no tant, però sobretot al principi, una de les coses que s'oblidava molt, era pensar, quan pensàvem en la independència, sembla que això sigui una gran aventura, que ho és, i per tant, a l'inici hi ha una reticència de dir, bueno, jo aquesta aventura em fa por, em quedo com estic.
però cal pensar què vol dir quedar-nos com estem. Aleshores jo el que faig quan faig les presentacions, doncs intento comparar quina és la situació actual, l'estat quo, que vol dir com estem, i això li podem dir la Catalunya autonòmica, i com ens quedaríem, i quines esperances tenim dins d'aquesta Catalunya autonòmica, i l'altra, què passa amb la Catalunya estat. Ara mateix el debat és entre aquestes dues opcions, perquè el govern central no n'ha donat cap altra, no n'hi ha cap altra sobre la taula amb més o menys cara i ulls. Per tant, fins que el debat canviï, seguirem estudiant només aquestes dues coses. Aleshores començaré explicant com veig jo la Catalunya autonòmica, què ens diuen les dades. Tot això, totes les dades que fem servir són dades, a la presentació són dades públiques, les podeu baixar de diferents fonts d'internet, no són coses estranyes que fem des del Departament d'Economia per intoxicar, sinó que són tots de fonts d'informació oficials. I després el que faré és parlar una mica de tota aquesta campanya de la por que hi ha hagut i a veure com realment ningú sap què passarà, com en res, però almenys què ens diuen les dades cap a on podem anar. Aleshores, quan pensem en la Catalunya autonòmica, hi ha una primera cosa que ens ve a la ment per resumir tot el que la relació econòmica, perquè hem dit que parlaríem només d'economia, que hi ha entre Catalunya i l'administració central. I amb això és el que nosaltres anomenem la balança fiscal. I estic segura que el terme aquest de balança fiscal, el concepte aquest, l'heu sentit 1000 vegades, ara, de fet no crec que triguem gaire en publicar les dades noves, o sigui que tornarà a estar una altra vegada en els diaris, en els debats, etc. Tenim aquest indicador, que és la balança fiscal, que té una qualitat molt bona i és que resumeix tota la relació fiscal que hi ha entre Catalunya, no la Generalitat, sinó Catalunya i l'administració central. I per tant és un indicador global que amb una única dada et dona molta informació. Això és una cosa bona, però evidentment també té una cosa dolenta, que és el ser tan sintètic que a vegades és difícil d'entendre. Per tant, us ensenyaré una mica el que són els resultats, però també una mica intentar explicar d'on venen aquests resultats i per què tenim els resultats que tenim. Bàsicament el que intenta resumir la balança fiscal és un concepte de redistribució. És a dir, quan tu tens una balança fiscal negativa, vol dir que tu estàs perdent diners i que algú altre els està guanyant. És un joc de suma zero. Intenta explicar la redistribució entre territoris dintre de l'estat espanyol. El que passarà és que nosaltres, des del Departament d'Economia o qualsevol investigador universitari a Catalunya, només tindrà accés normalment a dades per Catalunya. I per tant nosaltres des del departament només publiquem les balances per Catalunya, però l'estat espanyol no ens dona prou d'informació per calcular-les des de tots els territoris. Nosaltres veurem que des de Catalunya perdem i sabem que algú està guanyant, però ens és difícil dir exactament qui, d'acord? Aleshores, què fa la balança fiscal? Doncs la balança fiscal compara dos conceptes. Un concepte són els ingressos que té l'administració central que provenen de Catalunya. És a dir, de tots els diners que té per gastar l'administració central, quin percentatge està venint o de treu de Catalunya a través de les figures tributàries que té l'administració central. I amb què ho comparem això? Ho comparem amb els diners que aquesta administració central, la mateixa administració central, decideix gastar a Catalunya. Aleshores, què passa? Doncs que si tu aportes més diners al pressupost de l'administració central del que tu reps, tens un dèficit fiscal territorial. I li diem territorial per separar-lo del pressupostari, d'acord? És a dir, si la despesa de l'administració central que ve a territori català és més petit que els ingressos que tu li has donat, aleshores tindreu un dèficit fiscal. Què sabem del possible saldo, que ja veurem que és un dèficit fiscal, que té Catalunya amb l'administració central? Bé, de fet a Catalunya calculem balances fiscals des del segle XIX, perquè estem obsessionats amb que tenim un maltractament fiscal amb l'administració central i per tant tenim sèries des de fa molt de temps. El que passa que evidentment les fonts d'informació, la capacitat de computar les dades, etc. han anat canviant molt i per tant totes no són comparables. Però sí que tenim una sèrie comparable des del 1986 fins al 2009. D'aquí unes setmanes o uns mesos sortirà la del 2010. Això triga uns anys perquè falta que tot el pressupost de l'Estat estigui executat, falta que el model de finançament estigui tot liquidat i per tant sempre anem amb 2 o 3 anys d'endarreriment. D'acord? Doncs què ens diu aquesta sèrie comparable? La primera, si tu mires la sèrie llarga,
tu veus que Catalunya està portant del 100% dels diners que té l'administració central, està portant gairebé el 20%. I en canvi, de tot el que es destina, de tota la despesa que fa aquest mateix pressupost, a Catalunya només arriba un 14%. És a dir, nosaltres com a catalans, donat que tenim un sistema tributari que és progressiu, aportem més diners a l'administració central del que seria el nostre pes en el PIB espanyol, però això és normal. El que no és tan normal és que a l'hora de gastar l'administració central decideix gastar a Catalunya menys que inclús el que seria la població catalana. Evidentment, menys que el nostre pes en PIB, menys que el que aportem, però també menys per ciutadà. És a dir, els ciutadans catalans reben menys despesa que un ciutadà mitjà de qualsevol altre territori. Això és comptant tota la despesa que fa l'administració central. El que passa que hi ha una diferència entre el tipus de despesa que fa l'administració central. N'hi ha una que no és discrecional. És a dir, tot allò que té a veure amb la seguretat social són drets que tu adquireixes a títol individual perquè has treballat i estàs a l'aturada, o perquè t'has jubilat, o perquè tens una malaltia, etc. És a dir, hi ha tota una sèrie de despesa que ve per drets adquirits a títol individual. Si separem aquests, en els que l'Estat no pot dir-te bueno, a tu l'atur et pago menys perquè ets català i no m'agrades, com això no pot fer-ho, anem a mirar l'altra, anem a mirar l'altra part de la despesa, les carreteres, per exemple, i anem a mirar com la distribueix pel territori. Doncs quan mirem això, nosaltres hem aportat un 20% de la despesa, però només rebem un 11%. Perdó, hem aportat el 20% dels ingressos, però només rebem un 11% de la despesa. És a dir, aquest desequilibri que vèiem al principi amb els números agregats encara es fa més evident. Quan es tracta de despesa discrecional, que és despesa que està associada al territori i no a les persones, l'administració central del 100% del que fa només arriben 11% al territori català. Què vol dir això? Vol dir que de cada euro que nosaltres paguem, rebem 57 cèntims de despesa, però els altres 43 cèntims no és que es perdin, és que van a altres territoris. Recordeu, estem parlant d'un joc de suma zero. Tot el que gasta l'administració central, 57 cèntims ens torna a nosaltres, 43 cèntims es gasta en altres territoris, per fer carreteres, per fer AVEs, etc. Quines implicacions té? El resum de la balança fiscal i la manera més transparent de veure-ho és a través dels percentatges. És el que fa més evident el joc aquest que fa l'administració central d'on treu els diners i on els envia. Però això té unes conseqüències molt fortes a nivells de percentatge de PIB que se'n va cap a Madrid i no torna mai més, milions d'euros, etc. Una altra manera en què mirem la balança fiscal és precisament posar-ho en percentatge del PIB, és a dir, en el percentatge de la riquesa que se genera a Catalunya. Per què ho fem així? Ho fem per poder comparar durant el temps. Aleshores podem mirar des del 1986, que és quan ja amb la mateixa metodologia o una metodologia molt similar vam començar a calcular la balança, aquests 20 i pico anys anem mirant, i si veieu, tots els anys és negatiu, això vol dir que tots els anys s'ha aportat més diners del que s'ha rebut, i els números són molt similars, sempre és al voltant del 8% aquest de mitjana. Això és igual si en el govern de Madrid hi ha el PP, és igual si en el govern de Madrid hi ha el PSOE, és igual quin model de finançament tinguis, és igual si tens les competències transferides o no, és igual. És igual el que passi, al final, si has d'apostar quin número et sortirà, tu digues 8%, perquè sempre estarà al voltant d'aquest número, és extremadament estable aquesta relació.